El Casal Sant Jordi d'Aiguafreda s'ha omplert aquest dimarts per inaugurar una nova exposició de dibuixos i pintures fets per membres del casal. Durant tot l'any, una quinzena d'homes i dones participen en classes d'art creant dissenys com aquests. L'exposició és el resultat final de tota la feina feta. Són del poble, però que fa molts anys que van començar i cada any per aquestes diades s'ha anat fent sempre. L'exposició, ells van pintant cada dijous, cada setmana el dijous a la tarda fan pintura i el dia de Sant Jordi és quan nosaltres fem una exposició. I és que la festa de Sant Jordi es viu aquí amb especial intensitat. De fet, el casal es diu Sant Jordi i és per això que, aprofitant la festa del llibre i la rosa, celebren la seva festa major. Durant tot el matí, els seus membres han pogut gaudir d'una missa i un dinar popular amb sorteig d'obsequis. El dia de Sant Jordi, per nosaltres, el casal, és el millor dia, perquè el dematí fem la missa, ara inaugurem l'exposició dels pintors que pinten aquí al casal i ara, si tu vol, després anem a fer un bon dinar per acabar-ho de celebrar. L'exposició de pintura i dibuix es podrà visitar durant els propers 15 dies al Casal Sant Jordi.